Trobar un niu, un concepte fàcil que massa sovint es torna un malson. Hi ha nius ruïnosos o massa luxosos, nius solitaris o nius massa amuntegats, nius molt petits o nius enormes. Però no desesperis, tot és qüestió de buscar en el lloc adequat. I niu, el lloc on trobar el teu niu.